Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. El Sindicat d'Estudiants ha convocat una vaga de 72 hores que començarà demà. No pot ser que tornem a les aules en aquestes condicions. Després de mesos i mesos de pandèmia, no? Des del març amb classes online, al final els estudiants estem farts, no? Estem rebent unes classes que no són la docència, no? Que hauríem de rebre i en unes condicions que no són les que hauríem de tenir. També reclamen l'eliminació de la bretxa digital entre famílies. Nens i nenes, no? Que no tenen accés a ordinadors, a wifi, etcètera, etcètera, i que evidentment doncs, s'han quedat enrere durant la pandèmia. Llavors, que ara no, la ministra Celà i el ministre d'Universitats plantegin que no hi haurà cap tipus d'inversió en l'educació pública, sinó un model semipresencial sense cap tipus més de mesura, és completament insultant. I un augment del percentatge del PIB. I aquí demanem una inversió del 7% del PIB en l'educació només pública, ni cap euro a la concertada i a la privada. La ràtio actualment és de 30 alumnes per aula. Des del sindicat es reclama també una baixada del 50%. Hi ha 15 persones per poder garantir les mesures de seguretat i l'única manera de garantir això és amb una inversió que permeti doncs, construir edificis. Respecte a la contratació de nous professors, la Sofia lamenta la manca de respostes a la problemàtica actual. No s'ha contractat cap ni un i, segons no, pròpies dades de Comissions Obreres, el que es necessita mínim són 165.000 professors i això és el mínim que nosaltres demanem. La portaveu del Sindicat d'Estudiants també aclara que lluiten per les famílies. Els pares han de tenir permisos retribuïts quan el nen està confinat a casa perquè algú a la seva classe o ell mateix no ha donat positiu. No pot ser que els pares quedin completament abandonats. Ara que ens trobem amb moviments de famílies que demanen un dret a l'ensenyament sense riscos de pandèmia, moltes d'aquestes s'han trobat en la resposta d'alguns equips directius on amenacen obrir un expedient sancionador per absentisme escolar. Això és completament il·legal. Vull dir, aquí tenim una llei molt, molt clara que ho empara, que és la llei orgànica sobre les vagues estudiantils, que el que diu molt clar és que, de fet, no, es va canviar a partir de primer d'ESO. Hi ha permís, hi ha dret a fer vaga, que no és un permís, evidentment, és un dret a fer vaga. La vaga està dirigida per a qualsevol estudiant des de que tenen el permís de fer vaga fins als cicles superiors o universitaris.